Senyores i senyores, aquesta funció no surt al programa. Sisplau, la canalla pot venir a rodes i acabar la feina? Ja fa tot ull. Aquesta funció no surt al programa. Nosaltres en diem l'estripada, perquè és una funció com les altres, però de sobte cadascú s'inventa un text que els altres no coneixem i ens sorprenem. A vegades agradablement i a vegades vomitaríem. Dedicat a tots vosaltres i al Xavi. Abans d'encetar aquest ball i de començar els versons, deixeu-nos dir unes paraules perquè aquest any no hi som tots. Ja ha mitjat tot en esnat i encara no ens ho hem cregut. Però ets a dins de tots nosaltres fent llobongos i vermut. L'any passat vam cremar el rei. Si ens denuncien per aquests fets, direm que era culpa teva. Total, com que ja no hi ets. Ai, és que ja ho deia aquell ja... No, aquell Javi, no. Aquest Javi. C'est la vie, Jean Mas Gogón. Fent l'última, Javi. Que comenci el culebrot. Thank you.
seus draps bruts. Draps bruts? Draps bruts? Escalfant els seus draps bruts. Déu-n'hi-do l'any que hem passat. Tothom va a la seva bola, amb judicis, eleccions, els negocis dels Borbons que surten hasta la sopa, i la Merkel que tremola, igual que tremola Europa. Tarragona cau a trossos, Banc d'Espanya, el preventori, el nyap de Tabacalera i hasta cau el consistori. Ai, Tarragona, quan eres patrimoni universal, segueixes plena de ruïnes, però en l'època actual. Ai, però abans no s'enfonsi tot. Escolteu, espera, home, disfruteu aquesta estona escoltant Dames i Vells, genuïns de Tarragona. I 10.000 gràcies us dono a tothom generalment que portareu nostres faltes i per cas en res faltes. Ja sabem com està el pati, que aneu justos del cagar, però els de la megafonia no ens ho volen regalar. Piedra, dos computadors i una plata. Passarem la barretina i agrairem un detall, però qui no ens deixi propina així se'l folli un cavall. I una euga! Ei, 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 euga! Tres anys... Ai! Tres anys porto de diable, i qui no plora no mama. Va, que estic molt bo, l'any que ve vull fer de dama. Si no em solen tots els premis, què fotem, eh? Què fotem?
Marchena i els del Tribunal Suprem. A tots els separatistes us haurien de tancar bé, eh? Perquè no els feu extremistes com s'ha fet el Toni Albà. Me llena de honda satisfacción. Esclar que tu ets un Juan... Esclar que tu ets un Juan Carlos. Sí, sí, i a Serra és un món. Els dos sou alts. Aneu coixos. Els dos heu fet els 81 i feu pudor de merda perquè us cagueu al damunt. És ben cert. Faig pudor ranci, però la tinta immaculada. Cures. Però tu no t'ho dic, que ja veig que m'has salvada. Però la tinta immaculada. Hi ha alguna voluntarieta? Mira, collons, la Mariona! Que ja sabeu que m'ha faltada. Si te la poses a la boca, moriràs enverinant-la. Toca per on? Tan beata i pietosa que quan va a la catedral se li fa el xotxo gasosa. M'agraden les coses rànsies. Anar a missa, l'Anna Rosa, el diari de Tarragona i l'olor que et fot la bossa. És com una pudor d'agra que contamina tot l'aire. Saps quan l'empatrola en pesta, doncs fot la mateixa flaire. Ah, sí? A mi me dius guarro? Doncs pots una mala punta que dius de fer anar xancarro. El què? El bosco no s'enxarranca. Okay. El xancarro, coi, aquí! Okay. Aquí! Okay. Aquí! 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 Sense paraules, eh? Ni xancarro ni cagarro. Jo treballo amb un artístic. I tant! Va de revisora al dret turístic. Ara farà unes setmanes, amb tot ple de gent de fora. Va magrejar el maquinista i el trenet va fer tisora. Tisora, tisora. Tisora, tisora. Ho he deixat? Ara treballo al carrot de Vilaseca. Vull dos baixos, dos manobres i així em pago la hipoteca. Si la Generalitat és l'actual propietària, això a mi em converteix en mamona funcionària. Tu ets com la gossana via. Osso. Per mi són més antipàtiques que si em piquessin els ous 300 vespes asiàtiques. Oh! Ui! Però tens una cosa bona. Sempre ho portes tot tan net que just al tall de la xona puc aparcar el patinet. Un patinet? Un patinet només. Adéu, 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 adéu. Tots els putos gots de festes els té la Jessamí. Mira la molt marrana. Se'ls amaga tots aquí. Sembla patufet. Abans vi que t'agradava aquest olor putrefacte. Això era com madrugava, que vaig perdre tot l'olfacte. Jo aquí, preferiu-te. Però la tia estiqueta, d'oloro sense mirar. M'imagino el carrer fossa, que fa ganes de rufar. Toca, per on? Mireu, sent quina xiqueta vaig tofar la rebessada. Jo estava buscant petxina, eh, senyor petxina? Petxina, petxina. I me la trobo encallada. I dic, hòstia, una balena, eh? Petxina, és una balena, no? I era que es callo. I amb la flaia el xuli em dic, hòstia, són serrallenca. Serrallenca, serrallenca. Què has de ser, tu, serrallenca? Si tu et dius Salseny Anton, i aquest nom és del Serrallo, no és del Serrallo, que és Cernego de León. Calles o te la foto? Jo rebo els creuers del cor i els venc mapes per fer rutes, tant dels monuments romans com de les cases de putes. Un reclam per la ciutat va ser la televisió, quan va venir el Masterchef. Collons, quina promoció, eh? Amb 98.000 euros que vam pagar a Tarragona, el Jordi Cruz hagués pogut menjant-se totes les xones. Sí, xona, xona, petxina, petxina, xona, petxina. I tu no em prenguis, babós, o et tanco en casa amb un d'anys. I ja t'han vist tots al pèl, igual que el Julián Assange. Ai, ja n'hi ha prou de barallans. No sé... No sé per què t'encabrites. I que fossin podemites. Ai, perdó. Tu vols la confrontació. Així el diàleg se'n sorra.
se'n va per les clavegueres i hauràs de dialogar sol, més o menys com fa el Junqueras. Tinc la tita i els collons que treuen fum com a puros i provoquen explosions com les fuites de carburos. Però si no se t'aixeca i amb tu sol ja no m'excito. Vull provar el que està de moda. Okay. El polvo del trifachito. Calla, que vomito! Em tremola l'anonal, la figa se m'esparvera. S'imagino a la Bascal donant pel cul al Rivera. Vinga, va, baixa't les calces, que te'n tinyo pel darrere. Oh. Paco! No diu que no. L'estuve jo. Paco, que si et fots calenta i te'n puja molt la febre, pots recremar Notre Dame i hasta la Ribera d'Ebre. El rata no em dono ni cinc. Verge del coure i el zinc. Quina paciència que tinc. He d'aguantar el Mr. Bean. La meva dona és peluda, té un bigoti que collona, i tal i com se'l pentina, se'l deix igual a la xona. Si ho faig per tu, carinyet, que em tinguis localitzada. I així com que està baixant, li poso la seva alçada. Què vas a dir? Sí. Localitza't amb tu és fàcil, peses com una somera. La molt puta s'ha menjat a sa família sencera. Doncs sí! L'altre... Doncs sí! Oh! Oh! Que vingui la Rosalia, que em quedes ungles llargues, li llenquem.
qui no somivia. Oh. Ara ja estareu contents dels fets del tant que heu causat. Sisquena, tu, Baballuga, no et quedis aquí plantat. Em dono la gana, Pallugo. Mira, he tingut una idea. Sí. Els hi podem fer un bon cònic per un lloc d'aigua a diarrea. I si ens n'espullessin el grup? Oh, no, total, manades n'hi ha un nou. A Tivells, també com rics, la manada de Saló. Calla, que ara estan de moda els esports en femení. Xicats, volem jugar al hoquei? Respongueu sense mania. Sí! Sí! Doncs va, prepareu-se que ella fa de porteria. Un pati domingo! Què és això? Doncs fotre-me. I després fer-nos eslongui si no porall a cantar. L'Ozona el mòbil! De deixar les dones soles, això sí que no ho faré. Ves quin guany hi trobaríem, deixar casa i anar a lloguer. Per arreglar aquest conflicte com més aviat molt millor, sí. Tu, Joan Eloi, que ta mare, Joan, era un hàmster. Tranquils, que tinguin col·legi dintre els cercles radicals perquè visca la política cal. Déu us guardi, Josep Pujol. Benvingut, aquí sigueu, ja em direu en què t'adores, què és allò que desitgeu. Per comptar-li les pendències d'un grup de sororitat que ara van amb exigències per deixar espatar el forat. Sororitat, què són? Sordes. Són dones primes i gordes que es fan solidaritat. No em vinguis amb mamarratges. Compte amb el meu substitut. Diuen que és com jo de fatxa, però amb coses de la cor. Però i les dones arcabisbe, com les hem de contenir? Doncs feu com fan a Melilla. Quan ella et vulgui envair, sí, tu la retorces per aquí i li claves la forquilla. Jo pensava més aviat en uns sermons per WhatsApp. Sí, home, és que em porto un globo al darrere empaquetat. Què t'has fet? Anem a veure aquestes garses. Ah, puta, espera, que aquest. Anem a veure aquestes garses. Però els diners abans que res, no? Ara un barri m'està la polla, que aquí tinc el compte anglès. Jo la fico millor, no? No te salto, no te salto. Tros de morro? Sí. Doncs tot i que semblen santes i l'hi. Fa el que surt del puto rosa. Oh! Calleu, que sembleu canalla! I això és una temptació. No em vaig a fer una palla. Però abans el nou rector... Però abans el nou rector, que ens arriba en carinyo. Mireu com salta i balla. Va, xupeu-me les mamelles. Va, mengeu-me el floricó. Ui! Què és això que surt corrent? Ai, coi, si és el mal moment. Mal moment. Va, saluda. No, cony, amb ell. No cal, de genolls no cal. Això ja ho farem després, al Palau Arcabisbe. Jo ja no vull fer res. El mandat se m'ha fet llarg. Nen, dona-li els claus, que mama i el xiqui parc. Ja plego i m'acabo amb Déu, des del final de la carrera no va venir a dir-me Déu ni la puta cucafera. Ai, coi, el mal moment et va inclòs en el paquet. Així Ros sembla d'Europa, però és un Ros, un Mohamed. Ole! Endavant. Un moment, no? Sí. Bueno,
Qui paga? Me'n vaig! Els venen, sempre en rotllanes, ben juntets i amb molt d'empaque. No saps si ballar i sardanes o posar-te a fer un bucaque. I una vegada un mor li vaig tocar la titola, però ja no me'n recordo com la Marta Ferrusola. Ai, Pujol, tot és tan ran, sort teníem del Salvini. Ell i Vox i el Bolsonaro sí que fan que se m'empinyi. A veure... Poca tornada. Ai, l'Església és un malament. Ja només hi entren els rucs, si cas, els Ramos, l'Esteban, sembla el Salvame de Lutz. I els de Mèxic! La mano, güey, pinche padre, la madre de tu enchilada, de tu madre! Franco! ¡Grande! Però si es van de l'Evangeli, amb més a cops de bastons! Ara, com si es van de l'Evangeli! Què és merda? Vull dir, sou catòlics o no? No sé, com que dius així, Beirut, xa-xa-xa, Beirut, xa-xa-xa! Hemos puesto el audio latino. Però que pensamos que m'aguantes, que es porta la professor! I ara anem a denunciar? No, perquè no hem dit que... Sinó perquè ja hem fet que... Tranquilitza't, Ballesteros, que ja no et paguen les dietes. Sóc la força més votada, però mai de fer les maletes. Crec que la tinc acabada. Els calçotets, samarretes, et documents per destruir. I amb tu és vaselina, però que passa. A mi me gusta la vaselina. La vaselina. A mi me gusta la vaselina. Dame más vaselina. La Sandra em posa la crema i la veu les tirites. Com pot ser? Amb la teva fam. Vaig dels com tu, n'hi ha hagut pocs. Però pocs, eh? Pocs, pocs, eh? Fangues, verteixes, la cagues, i amb la polla has fet uns jocs. Que hi foti, arcabisbe, la democràcia és això. El ric humà, la tal Carles, li ha patit el que això. No, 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 no. Qui és aquí? No ho sé, la veritat, és que no tinc idea. És el ric humà en persona? Compte, que té més pedim que el tobogant d'Estepona. A més, no se l'entén. Era per aquest tel de xona que s'han relat a l'hoste. No torni a fotre. Pa luego, pa luego. Estimats tarragonins! I tarragonines! I tarragonines, putes fines. Una ampolla! Va, sap com han fet el Japó, que sense massa plorera han canviat l'emperador en aquesta gràcia torera. Doncs si t'agrada el Japó ja t'ensenyo la bandera. Baixa'm els pantalons i mira com tinc l'ullera. Va, Ricomà, que sí que t'agrada el meu col. Així vols que l'arribo a la cara. No, a la cara te l'arrimo, però has de treure la llengua com fas com el Palomino. Tot això que hi ha al forat no serà dels 8 delictes pels quals estàs imputat? Això són 8 xulos.
xupinades. No hi ha res que no s'arregli fent unes quantes mamades. Doncs para bé les orelles i més assajant arcades. Perturbació! Perturbació! Sudor! Sisplau, mossèn, ajudi'm, mossèn. No m'he passat, sempre m'agafo. Perdó, ja estic ocupat. Avisa l'alcalde, el nen. Hola, exacte, vols que anem a Montserrat? Planelles, no m'abandoni com un gos de benzinera. Em m'han aturat els xanxullos, no tinc ni la budellera. I aquest any no hi ha el Jordeta i no em puc fotre amb sa mare. Oh. I per això m'he follat a les vostres i m'hi he corregut a la cara. Por vainar.
Igual que l'1 d'octubre. Ai, de la misma intensitat. Què és, que això és republicà, no? Bueno, però aquí t'ha de més pel cul, oi? Moment. Interrupció. M'agrada la intromissió, Que tinc un versot, escoltem. Que sapigueu tots i totis. Que sapigueu tots i totis que Dames i Vells és bon teatre. Però la música no va demanar totis. Estem aquí pel Saragossa. I no anem a seguir segura. El seu esperit sempre perdura. Olé! Enredat per aquí, d'aquesta manera.